L'hepatitis es tractava amb interferon. L'interferon era un fàrmac que s'injectava, tenia molts efectes secundaris i era molt poc eficaç. Al pensar que arribarien tractaments nous i l'avalanxa que representaria de pacients que es volguessin tractar amb aquests medicaments nous, vam pensar que era un moment d'obrir una unitat, perquè el tractament d'aquests pacients amb els fàrmacs orals era al principi bastant complexa. Molts eren assajos clínics, això requereix la intervenció de molts especialistes. Hem de pensar que, malgrat els inicis del tractament podien semblar fàcils, encara es combinaven interferon i fàrmacs orals, amb la qual hi havia efectes secundaris, psiquiàtrics, dermatològics, hematològics, etc., que feia que hi hagués necessitat, doncs, de tenir un conjunt d'especialistes que treballessin de forma multidisciplinar i que se recolzessin mútuament, no? Em van diagnosticar el 2005. D'entrada va ser un bon susto, perquè no desconeixia totalment aquesta malaltia. L'octubre del 2008 em van trasplantar de fetge. I des de llavors, doncs, vaig seguir amb el tractament perquè el virus no havia desaparegut. Clar, el fetge era nou, que em permetia aguantar, però el virus se seguia. I vaig passar, doncs, fins al 2013 amb la malaltia. I afortunadament el 2013 vaig prendre la medicació nova, el sofosbuvir, i em vaig curar. En el moment en què hem tractat els pacients més greus i que, per tant, el perfil de pacient es simplifica, i en el moment en què els fàrmacs són fàrmacs orals que els pots donar sense pràcticament cap efecte secundari i sense necessitat d'intervenció d'altres especialistes, no té sentit, penso jo, mantenir una estructura que impliqui diferents professionals, perquè ja, afortunadament, la seva implicació no és necessària. Per tant, penso que el més raonable és passar a una altra fase, no? I això és un èxit absolut, és a dir, és un tancament per èxit.